Hola, booktubers. Os voy a recomendar el libro Wonka. Trata sobre un joven que va en barco cap a les galeries gourmet y esos hombres tienen una fábrica de chocolate de allà. ¡Eh, hola, Oompa Loompa! ¿Te has traído molt? Bien, el converse o un hecho de mí. Y seguramente está mal. Que la disfrutis, venga. Pero el camino no es tan fácil, porque té tres envidiosos intentant que no ensenyis els sobres a nomens perquè són tan bons que s'arruinaria. Aquest jove té un gran doc, que si voleu saber us convido a llegir el llibre. I sobretot, aquest llibre t'ensenya més que raó que tenis somnis quasi impossibles el pots arribar a fer. Qui és l'autor d'aquest llibre? En Roald Dahl. Ha creat totes les pel·lícules i tots els llibres. On el podem trobar? A les llibreries. Quina valoració en fas d'aquest llibre? Un 8, perquè és una novel·la infantil molt xula i també pel drama. Bueno, adeu. I've paid my friends back a thousandfold. A thousandfold? You gotta be kidding me! I repeat. Adeu. A thousandfold.